A la primavera de 1912 es disputa el 10è concurs internacional de lawn tennis. Aquest torneig l'organitza Barcelona Lawn Tennis Club, una entitat esportiva pionera en la pràctica del tennis a Espanya, fundada el 1899 i que continua avui amb el nom de Reial Club de Tennis Barcelona. Entre els dies 7 i 14 d'abril es juguen els diferents partits de la competició a les pistes situades al carrer Muntaner, entre els carrers de Marià Cubí i Madrid. Frederic Joandó Alegret retrata els jugadors de la final de dobles parelles masculines. Will Navarro contra Barbour Herbert, que guanyen els darrers. També capta la imatge de Lolita Marnet, la més petita de les dues germanes Marnet, que triomfa la categoria infantil femenina amb només 11 anys. El vermut en honor als jugadors posa el punt final al concurs. La crònica es publica l'endemà al número 22 de l'Estàdio.